Després de la breda del Pi Gros, és el torn de la breda de la plaça. Divendres 3 de juliol, la banda Viruji, A4 Reggae Orquestra i DJ Rasta van ser els encarregats d'animar la nit jove. Dissabte al matí, la Riera va acollir l'11è torneig de petanca breda de la plaça. A la mateixa hora, els més menuts van gaudir de tallers, jocs infantils i inflables. A la tarda, es va fer l'espectacle infantil amb Carles Cuberes. Després al vespre es va inaugurar el tradicional Ou com Balla. També va ser el moment de gaudir del sopar de germanor i, per finalitzar, del ball de nit amb l'Orquestra Venus. Ja diumenge al matí es va celebrar la missa d'enramada i seguidament hi va haver xocolatada per a tothom, jocs d'aigua i una gran festa de l'escuma. A la tarda va començar la cercavila pels carrers de la Breda amb els aixegants d'Arenys de Munt, Sant Esteve de Palautordera i Tordera, que van acabar a la plaça de l'església fent un ball final. A les 8 del vespre, l'orquestra La Monte Carlo va amenitzar la ballada i va convidar tothom a ballar. Malauradament, el risc d'incendi degut a les altes temperatures va impedir que se'n realitzés el castell de focs que serveix per cloure aquests 3 dies de festa de la Breda de Plaça.